L'agrupació coral cardedeuenca ja porta 11 edicions d'aquest festival de música de Cardedeu. 3 dies on el cant coral, però també diferents estils musicals, omplen el centre cultural i el centre del poble. Enguany, l'esbart dansaire d'Arenys de Munt innovava la clàssica dansa popular. El dissabte, els blues es van fer amb la plaça Anselm Claver i a la nit, el plat fort, el cor jove de l'Orfeó Català. L'últim dia, dues acordions feien delícies al centre i a la tarda es culminava el cicle amb un quintet de vent metall. Normalment procurem que hi hagi alguna cosa que sigui diferent, que trenqui una mica, i llavors no hi pot faltar, lògicament, el que és el cant coral que procurem que sigui, a més, el dissabte, que és el dia central, i tants espectacles com ens permet l'economia per poder fer el carrer, de gratis per tothom, perquè se'ns senti, que es vegi a Cardedeu. Aquest any també ha estat difícil per a l'organització, ja que la situació econòmica ha disminuït l'aportació d'alguns dels patrocinadors del festival. Tot i que això preveiem que hi haurien menys patrocinadors, sí que és cert que algun d'important ha deixat de ser-hi, però també n'hem aconseguit tenir-ne algun de nou i la base, la gent que són des del primer dia, continuen fer-nos costat, i això per nosaltres és molt bo i és molt important. I llavors el que hem tingut de fer, doncs, en definitiva, doncs és potser buscar una mica més, tenir més imaginació, mirar de veure amb quines bones actuacions podíem portar i que el cost no fos excessivament alt. Malgrat això, estan contents per l'assistència. El divendres van fer ple al centre cultural i el dissabte van superar el 70%. Una prova de la consolidació del festival després d'11 anys del seu naixement. Fa molts anys que la gent de la coral, doncs, volia fer per omplir de música una mica Cardedeu, per fer una cosa diferent, perquè aprofitar, en definitiva, el nom que té la coral per poder fer més coses. I llavors això és una cosa que és com una roda, que ja vas començant i et vas embalant, i hi ha anys que ho veus més fotut i que et sembla que això no pot continuar, però ara, doncs, en portem 11, vull dir que ara això ja té una marxa per si sol, ja té un nom, ja ens envien els currículums, la gent per venir aquí, per tant això a nosaltres també ens dona una satisfacció de que veus que estàs fent la feina bé i que la gent t'ho reconeix. El proper objectiu de l'organització és estendre la música per més racons del poble. A nosaltres una cosa que ens faria molta il·lusió és poder, aquestes matinals que fem a dintre Cardedeu, poder-les fer que hi haguessin més grups, o sigui, omplir més racons de Cardedeu amb música, que a les 11 del matí comencin en un lloc, a les 12 un altre i a la 1 un altre. Però tot això ja vindrà, arribarà, ho farem, però no sé quan. L'agrupació comença ja a pensar en la 12a edició. Caldrà esperar, doncs, per veure quines sorpreses ens portarà el proper Festival de Música de Cardedeu.